Escoltes O de Barri, el podcast per conèixer comerços autèntics del territori. Benvinguts, benvingudes. Això és O de Barri. Tornem a estar aquí una setmana més. Com sabeu, O de Barri és un programa que va enfocat al comerç local, a promoure el comerç local al nostre territori. M'agrada llegir i m'agrada recordar què és O de Barri i per què estem aquí. O de Barri és el podcast que posa cara i humor, que ens apropa a les persones i les històries de l'espècie emprenedora més valenta i en risc d'extinció, que són els botiguers, com ja heu deduït. Coneixerem les nostres startups de barri, sense elevator pitch, sense mentoring, sense unicornis, sense venture capital, que han aixecat negocis, que aposten pel territori, el tracte personal, la qualitat i l'originalitat. Són models únics, són models sostenibles, són models que donen vida als nostres barris i que ara, a moda barri, volem que tornin a estar de moda. Si estàs cansat de passejar per Tarragona, Reus, Oslo i Barcelona i trobar-te les mateixes botigues, aquest és el teu espai. Benvinguts a O de Barri. Ai, aplausos. Avui tenim amb nosaltres el Gerard, que és de la bodega Gerard. El Gerard està a la plaça del Fòrum, a Tarragona, i recentment ha muntat una bodega que aquí entre nosaltres ho està petant. Llavors, benvingut, Gerard. Bona tarda. Bé, què ens expliques? Què és bodega Gerard? Com has arribat a la bodega Gerard? Què hi trobem allà? Bàsicament, bodega Gerard comença un hobby. És un hobby, jo vinc de la banca, 14 anys, no direm que estava amargat, però no era el meu estil de vida. Però ho estaves. No vaig arribar. I abans d'arribar a aquest punt vaig decidir marxar de la banca perquè no era la meva filosofia i hi havia moltes coses que no enquadraven a la meva forma de ser, no? Jo passo de ser un hobby a ser un treball. És veritat que la feina és més que mai. Potser el banc no treballava tant com aquí, però sí que és veritat que això és un hobby i per a mi és disfrutar-ho. Sarna con gusto no pica, diuen. Sí, tal qual. Què hi podem trobar a la teva bodega? Què ens proposes? Mira, sobretot el que nosaltres intentem tindre és algo que potser vas al supermercat i no trobaràs mai, no? Nosaltres busquem la proximitat, el bon consell dels vins, caves, vermuts, cerveses... És a dir, tu en saps de vins. Una miqueta. Tens algun màster o alguna cosa? O el màster de la vida? Com estudi, no tinc res. Ara m'introduiré dins a la URB i faré un estudi, però per sort o per desgràcia tinc 5 amics que tenen bodega pròpia i vulguis o no vulguis, no és... cada fin de setmana no, però un no és, sí o un no caig. No és poca cosa, l'experiència de la vida és molt important. Molt bé, i llavors si la gent, quan anem a la bodega, és una botiga relativament petita, a la plaça del Fòrum, romana, molt bonica, vull dir, l'entorn també acompanya, no? Una zona de vins, com és Tarragona, amb el clima que té. Què hi podem trobar que potser el supermercat que deies no hi trobaríem, no? Digue'm noms i cognoms. Nosaltres sempre busquem l'oceller petit, no busquem grans marques, se n'ha de tenir perquè al final són referència, però busquem l'oceller petit, coses originals i sobretot que el client que vingui a comprar tingui la possibilitat de saber el que va comprar i, per sort o per desgràcia, tothom qui entra a la meva bodega té la possibilitat d'anar al celler a visitar-ho gratuïtament. Molt bé, és a dir, que a més, tu, si passem per allà, si ens pots donar també accés, no?, als cellers amb els que treballes. Correcte. Per tant, ets un buscador, al final. Una miqueta, sí. Et consideres un buscador com a Harry Potter, no? Busquen. Busco les coses que a mi m'agradaria que m'haguessin passat a mi quan vaig a comprar un vi, no?, que em donen la possibilitat de no de comprar-lo i beure-me'l, sinó de saber una miqueta més allà si m'agrada aquell vi. Bé. Si no t'agrada, suposadament no hi aniràs, però si t'agrada molt, voldries conèixer una miqueta més, no? Treballes en restaurants, també, en bars? En alguns, sí. Sí. I els hi dones aquest servei, també? Sí, inclús hi ha restauradors que han vingut en mi a cates. Ah, és a dir, que t'acompanyen. Cates privades, clar. Sí. És que la meva oferta és per a tothom. Clar.
Llavors, és a dir, tens el públic, més la gent, que algú que vol sí. conèixer vins... Que tinc diu, clients que venen a mi directament, clar. I venen al celler, o venen restauradors. Vale. I els cellers? Els cellers et busquen, també? Vull dir, se m'acaba d'ocorrer. Cada vegada més. Molt bé. Abans, no, sí que com a primícia sí, al sortir va ser també una miqueta boom i doncs, tothom va intentar introduir. I ara ja veig que ja busquen i em truquen, me demanen cita per a vindre a presentar-se i a donar a conèixer el seu producte, no? A la nostra botigueta, que al final és molt petita, però dona de sí, al final. Clar, bueno, també és una forma de donar sortida, no? Si tu treballes en restaurants, treballes amb la gent, et fas un espai a la ciutat i al territori, doncs també ets un punt de referència. Entenc que també, sobretot, pels cellers petits, perquè entenc que hi ha un cellers, tipus celler més petitó, que busca la qualitat, que busca aquest tracte personal i que no va al supermercat, no Correcte. Vol anar al supermercat, sinó que vol anar a través de tu, no? A través de Gerard. Molt bé, doncs entrem a la nostra primera secció, que és Vet aquí una vegada el Gerard. Música animadeta. Per... Sí, no? Està però... molt bé, això. Sí, home. Tota oberta, tota gratuïta, aquesta música. Eh? Perfecte. Codi obert, sense royalties. Qui és el Gerard? Parla'ns una mica de tu. Ja no estem parlant de la botiga, tot i que sabem que el Gerard va molt enganxat al negoci que està muntant, però d'on vens? Què fas? D'on apareixes tu? Mira, sóc de poble, bàsicament. Ets d'aquí? No, de Mas d'en Verge. Sóc d'un poble molt petitet de al Montsià, vale? Sí. Terres de l'Ebre. Perdona la meva ignorància geogràfica. Està en Posta? Sí, sí, sí. Vale, 3 quilòmetres. Vale. És que és com Mònaco, només hi ha gent... La jet set allà. Si estàs tu, està clar. Sí, no? No, és un poble molt... Sí? Està molt ben ubicat, perquè està al mig d'Emposta i Tortosa, clar. I hi ha un bon accés i de seguida plantes a l'autopista o tens facilitat. I com acabes a Tarragona? Doncs mira, vinc de... De fet, vaig a Reus a estudiar. 20 Ui. Anys, sí, 20 anys. El primer any me'l passo amb ma germana, perquè al ser de poble... Costa molt obrir-se una miqueta més allà i visc amb ma germana. I a partir d'allí coneixo a amics, coneixo els concerts, que em fan quedar bastant. Concerts? Sí, perquè de vegades també hi ha discoteques. Jo sóc més de concerts. Home, ja, sí, té la seva gràcia. Té més... I me quedo pels concerts, bàsicament, i, bueno, típica amigueta que tens, i això. 12 anys. I vaig conèixer la Georgina, amb la actual parella. Molt bé. I aquí em tens a Tarragona. A Terres de Tarragona, a treballant ja, suposo, a nivell... Treballava a la banca. A la banca tota la teva vida, diguem, des sí. de que acabes, suposo que vas estudiar alguna coseta empresarial. Sí, empresarial. Ah, molt bé, ja som de la mateixa escola, doncs. I llavors vas dir, bueno, que... Allò, la roda, no? La roda et va portar a la banca. I llavors un bon dia vas decidir que... Mira, te diré que gràcies al Covid va ser el punt que vaig fer prou. Ostres, m'ho poses molt bé per entrar a la següent secció, que és l'hora de la pandèmia. Vamos con la música, por favor. Perfecte, eh? Has vist com ho tenim tot? Sí, sí, estava pautat ja. Ho tenim encaixadíssim tot. Molt bé, el comerç... Què passa amb la pandèmia, Gerard? Estaves dient, jo amb la pandèmia... Hi havia moltes coses que no enquadraven dins de la banca. Jo a casa meva hem sigut molt humils i l'ètica per davant de tot. Sí. Hi havia moltes coses que jo no enquadraven i jo volia arribar a sortir de la banca feia molts anys, però no m'he trobat el moment oportú. Se m'ha brindat l'oportunitat i crec que és el moment que jo dic prou. S'ha acabat la banca... Ja no vull compartir això, no tinc ganes més de lluitar per això, coses que jo no comparteixo, clar. I entro a la botiga. Cagata, també t'ho dic. Això t'anava a dir, s'adona l'oportunitat i s'adona l'oportunitat o és bàsicament un salto al vacío? Salta, no. No perquè estava molt convençut que jo podia remuntar on anava, sabia que costaria perquè al final s'ha de treballar molt, les hores no te les puc arribar a dir, per arribar fins aquí. Clar. Però estic tan content que vol dir no m'importa gens tot el que he fet. Molt bé. Llavors, tu has obert en pandèmia. Sí. El teu negoci ha començat, no? Quan estava...
Que no hi puc fer inauguració. No has pogut fer inauguració. No pots poder fer inauguració. Fem-la ara. T'anava a dir, hauríem de portar una ampolla de cava aquí per fer la inauguració. Se podria fer, se podria fer. La bodega en directe, no? La pròxima vegada la farem. De totes maneres, la pandèmia, que, és a dir, tu quin mes vas obrir? O quan vas obrir? El març, però jo vaig estar allí des del gener. Març de 2021? Sí. D'aquest any. És a dir, estem a novembre? Sí. Jo tanco los tractes en lo senyor Enric a l'octubre del 2020. Vale. I obres al març, que és quan et van deixar, suposo. Sí. I què va passar quan vas obrir la botiga? És a dir, tu el primer dia obres la persiana i la gent flipa i diu, quin és este? Què ha passat aquí, no? No, perquè per sort també la feina en treballava al banc, a les tardes tenia més lliure. I ja vaig anar introduint a poc a poc. Vale. I vaig, bueno, ja et dic, gràcies a Enric, ell també va ajudar-me molt al principi. Uh-huh. Claro, està clar que és un hobby, però de ser hobby a ser treball, clar. Ja estic un entremig. Vale, llavors vas obrir i quina va ser la resposta? La gent va començar a venir a comprar o... Com va anar? Perquè la pandèmia, por ahí voltant... Sí. Per sort, és un negoci que la pandèmia no l'ha afectat massa. Vale. Molta gent consumia a casa i venia. Mm. És veritat que ara mateix ho hem notat també, suposo que el boca a boca també funciona. Tenim molta més gent ara que el que teníem al principi. No sé perquè si la gent estava més recluïda a casa o què. Però ara és veritat que, vull dir, tenim un... bastanta gent, en sentit de tot, tenim un bon ventall. Sí, has notat que hi ha hagut un increment. Molt bé, i la veritat és que la gent que vagi a les botigues és complicat, i això em dona peu a introduir la nostra secció que ve ara, que és el món digital. Vinga. Ja farem un ball. Ui, el bueno aquest, que se m'ha escapat. S'ha escapat, eh? S'ha escapat, eh? Mira que hi poso cura, però ho dic, quan s'escapa. Per el tema de xarxes, el tema digital, Bodega Gerard i tema digital, com funciona? Com l'has pensat? Va sortir sol? Ja ho portaves premeditat? Premeditat, sí. Passa que del que tu penses, el que passa és una altra història. Actualment tenim la pàgina web en procés de... Les pàgines web estan sempre en eterna construcció, Gerard. Però és que és etern, que no tinc ni temps de tot el que em van dir-me que havia de portar per fer una web. Vaig dir-li, crec que no és el moment, que vaig molt a tope. Però m'estic donant compte que vaig tot el dia a tope. Clar. No sé, algun dia faré el pas, eh? Ja tenim el que és el link, el tenim reservat, ho tenim... però no hem anat més allà. Avui en dia, bàsicament, és Instagram i Facebook, ho portem al dia. Vale, és a dir, que ho has focalitzat en Instagram i Facebook, suposo que moment, sí. Facebook és l'hermano feo, que tot el que cae en Instagram se va per Facebook. Correcte. Vale. Utilizo més Instagram que Facebook, però el que dius tu, no? I WhatsApp, curiositat. Sí, utilitzem, però bàsicament pel tema de lleis burocràtiques i tot això, el WhatsApp, si és un client que ens parla a nosaltres directament, sí, però no, vale. No fem ofertes de moment per WhatsApp. Vale, bueno, que realment, suposo que des d'Instagram també es poden contactar, sí. Per WhatsApp també o directament des d'Instagram? Sí, parlem amb molta gent per Insta i sobretot per Google. Pensava que Google no funcionava i vale. Déu-n'hi-do. Per Google què vols dir? Google Maps o...? Al Google Maps la gent entra a la bodega, sí? I ens fa preguntes directes i... Us fa preguntes des de Google Maps? Sí. Uau, interessant. Llavors, a nivell de xarxes, quina prioritat li dones? És a dir, si tu, un dia normal teu, tu reps a la botiga la gent o la gent directament diu, mira, escolta, en comptes d'anar a la bodega, li pregunto per WhatsApp. Com ho gestiones, això? O per Instagram, eh? Jo tots els clients que venen a la botiga sempre us dono una targeta, si no mos coneixen, i us ho proposo sempre. Qualsevol cosa, dubte o alguna intriga que la gent vulgui saber, sí? O em truqueu o un WhatsApp. Jo tan pront com pugues us contestaré. I de moment està funcionant. Què fan? És a dir, en un dia estàndard, diguem, dels d'ara... Volen un vi que possiblement no tinc o desconeixen si el tinc o no, ells me truquen. Què tens este vi? Sí. Què me'l pots aconseguir? També. Vull dir, pensa que al final tinc, com a referències, tinc, sí. Jo què sé, 100.000 referències. Quantes? No. Jo personalment a la botiga no. Te les saps, no? Vull dir, però tens una base de dades, no? De referències, clar. Que tinc moltes referències i no d'aquí a Espanya, sinó del món.
Vale. I una altra pregunta que tinc. Xarxes, les fas tu? Sí, de moment sí, i ara mos ho portarà un amic nostre que és el cosí de la Georgina. Molt bé. I com ho portes, el tema xarxes, el tema de fer posts i tal? Ho porto bé perquè m'ho passo bé i em fan gràcia, no? I quan els penges penses, a veure com va. I és molt guai. Passa que al final, si no tens temps, és com ja ho faré, no? És clar. Sí, i sí. Ara hem vist que no arribem a tot. Clar. Creus que xarxes et porta ventes? Si més no, ventes com a tal, suposo que sí, perquè la gent sap el producte que tenim o que promocionem, sí. Però crec, me dona la sensació que me va millor el boca a boca de cada un, vale, que m'ho recomana, que no les xarxes. Que possiblement les xarxes és un punt per arribar aquí. Vale. Sí, és, diguem, per donar-te a conèixer. És una pregunta que us faig a tots una mica amb mala idea, perquè moltes vegades, mirant les xarxes, m'adono que moltes botigues, molta gent gasta, inverteix molt de temps fent fotos, fent vídeos, i fent... Realment hi ha un moment on dius, para't un moment i pensa si realment això t'està portant alguna cosa, perquè tots ens agrada veure un vídeo divertit i riure, sí, però sí. Realment això t'està portant una venda o no, perquè si al final et passes el dia fent vídeos divertits, llavors et guanyaràs en el món com a pallasso, però potser venim vins, no, saps el que vull dir? Llavors, a tots ens agrada tenir likes i a tots ens agrada tenir followers, yeah, però, yeah. Però si no compren vi... Sí, sobretot aquí... no obsessionar-te en els likes ni els followers, sinó al punt que pots arribar a la gent, no? Correcte. Crec que, ja et dic, l'obeir que tu li vingues bé o a la senyora que ve i li venem l'obeir o el que sigui, esta dona parlarà al seu sèquito, no? Clar. I si ve uns joves i venen a buscar alguna cosa... Correcte. És veritat que és més desenfadat. Sí, sí. Perquè les formes no són les mateixes, però si tens un bon tracte i t'adaptes, no?, una mica a què toca... Clar. Aquesta gent parlarà millor de tu o pitjor, dona igual, però només que parli una miqueta de... Hòstia, doncs aquesta gent ho fan bé. O, mira, el xiquet aquell, doncs no en sap prou. Clar. No? Sí, que, sí. I també ho penso, eh? Jo sempre dic que ningú en sap prou de vi. Clar. Estem en contínua evolució. Llavors, hi ha gent que potser més o menys, però boca a boca crec que és el fundamental. És el que et funciona al final millor. Jo crec que sí. El boca a boca. Que a vegades li diem boca a boca, a vegades li diem boca a orella, no sé en quina s'ha de quedar. Boca a boca mola, eh? Boca a boca en temps de pandèmia és espectacular. Això em serveix per introduir el nostre pròxim apartat, que és futuroscòpia. Hòstia, vinga, va. Vamos allá. Gerard, d'aquí 5 anys, on estaràs tu? On et veus? Pues mira, espero tindre la bodega, sobretot. És que tinc tants projectes oberts. Tens molts fronts oberts. Crec que no els podrem repassar tots. No, és difícil perquè tinc diverses coses en ment i... Saps allò que tires el currículum, però no tires el currículum per a presentar-te, sinó per a fer alguna cosa? Uh-huh. I tinc diverses coses en ment. Ara fa poc n'hem fet un ja dels meus projectes que tenia, ho tenia en ment des de l'inici. Ho diem. Has organitzat una fira aquí a Tarragona, a la sí. Passa al Fòrum, que ho ha petat. I ara el problema, aquest és el problema, que ho ha petat. Ja. Perquè clar, això vol dir que l'any que ve... S'ha de mantindre com a mínim. Ho has de fer igual o millor. Sí, sí. I si això creix, vol dir que d'aquí... M'has dit que d'aquí uns mesos, no? Te'n tens pensada una altra, també. Sí, ara tenim prevista una, passa que no està tancada del tot, perquè potser hem fet una mica tard, perquè tampoc no teníem el temps. La nostra intenció era pujar tots els pastissers de Tarragona. Sí. Tots, no, però tots els que poguessin vindre, on poguessin portar els seus bombons, els seus torrons, potser sembla la plaça del Fòrum, on allí podríem degustar els bombons en uns vins dolços. Vale, amb vi dolç, no? Sí. Molt bé. Vi dolços, caves... La intenció és que hi hagi moviment a la part alta, no? I el que parlàvem fa 2 setmanes, a la part alta que passin coses xules, no? Que passin coses, han de passar coses. De fet, jo m'he quedat al·lucinant quan ens has dit, quan m'has explicat abans, fora de onda, que havien hagut més de 15 cellers que havien vingut, sí. Més de 10, no sé, diversos restaurants també, sí. Bastanta gent, no?, que s'ha apuntat, no sé si tens el número de tíquets en mente, suposo que no, però que ha tingut èxit i que molts ja us han dit que l'any que ve, más y mejor, més restaurants han dit que aquest any no, però que no podien o no han arribat, però l'any que ve s'hi van apuntar, dic, per tant, això sí, sí. Té vistes a convertir-se en alguna cosa
que realment pues, tingui continuïtat, i de fet seria interessant. I llavors amb el tema del Bidols, jo crec que bueno, has posat el llistó molt alt. I sí, llavors... bueno, seria una fira diferent, no? Més que per Natos, que sigués pels restauradors d'aquí Tarragona, on tenim molt bon producte, i a vegades pot ser, no?, que queden una mica com a botiga ja, doncs també. Llavors, això és a part del teu negoci, vull dir, organitzador d'events o celler? O les dues coses, com ho farem? Pues no ho sé, molta gent m'està proposant ja coses diferents, o que faig eventos a Tarragona a un altre sector, vull dir, que de repente m'ha vingut una miqueta gran tot, saps? Clar. Jo faig algo com a... Clar, la meva plaça, no? Sí, sí, sí. Al final la motiva està allí i m'agradaria que allò se dinamitzi una mica, no? Claro, m'ha arribat veus també que volen que monti algo a, no sé, a Tarragona, i pense, hòstia, senyors... Ojo que no tengo sueldo, eh? Que jo sóc una persona, i ho he fet jo, per, no en sentit de més allà, no? Sinó de, hòstia, vaig a fer algo xulo aquí, a veure què passa, no? Molt bé, doncs pues ha passat. Sí, llavors, estem molt contents. Ara somies una mica, no? Ara ja estàs en fase sí, de sueño. Sí, ara ja estic pensant en coses, per exemple, a l'abril sí que tinc clar que hi haurà algo. Molt bé. No puc desvellar un nom perquè no el tenim clar encara. Vale. Però també serà algo xulo. Plaça Fòrum, també? Plaça Fòrum, sí. Molt bé. De moment et quedes a la plaça. A la plaça, de moment, sí. Encara no t'expandeixes. No. Molt bé. D'aquí 5 anys, a saber on estàs. Claro, d'aquí 5 anys, no sé. Vale. Celler, un, o en vols més? No sé. No ho saps. No... A Tarragona està clar que tenim el Jordà, tenim el Jové, sí. Són gent que són molt competents, porten molts anys. Molt jo al final m'he tinc que mirar en ells. Clar. No? Jo porto 7 mesos. S'ha d'aprendre dels bons, dels savis. I si es pot expandir, bueno, suposo, no ho sé. Molt ja bé. Ho deixarem a l'aire. Ho deixes a l'aire, però sí. No et vols mullar. No. Vale. És més feina, també, no? Ho ja, tens per clar. Això. Vale. Molt bé. Em sembla genial. Jo crec que podem passar a al següent apartat. Tenim algunes preguntes una mica indecents. Que... Bueno, va. Hi ha una pregunta que no te la faré perquè tu ets un tio molt llançat i segur que... Bé, després te la faig. Per... Serà molt fàcil, sí, no? Sí, no, això no tal, ja ho he fet. Mals dies. Tu saps una persona, tu obres la botiga pel matí i la tanques per la nit i sabem que els botiguers som 24-7, no 24-7, però és veritat que dilluns a dissabte i si estàs de bon humor, jo a vegades m'asseca l'ordinador i el mouse, el teclat i la pantalla, saps el que vull dir? Sí, sí. Però, clar, tu treballes, tu ets comercial, tu ets venedor, tu fas facturació, tu fas tot al final, no? I aquesta... polifacetisme dels botiguers és el que a mi em fascina, aquest emprenedor que ho ha de fer tot amb totes les no t'avorrixes? Les facetes, no, però al final requereix que tinguis unes habilitats almenys suficients en totes les, en tots els apartats, perquè si no, no tires endavant. I això, bueno, doncs és algo que costa de trobar al final, són uns skills, unes habilitats, doncs que bueno, escolta, déu-n'hi-do, per quitar-se el sombrero, no?, que es diria en castellà. Llavors, quan tens un mal dia, qui s'ho menja, això? Mira, per sort, tenim una gosseta a casa. No, no, quan arribem a casa... Explica'm alguna altra cosa. Bueno, la Georgina, sobre la meva parella, és la que potser quan arribo a casa... I algun client que has tingut així, que diu, hòstia, aquell dia li vaig deixar caure. O al revés, que et ve un client, suposo que tindràs mil historietes d'algun client, que sense dir noms, que diguis, me la valia parda. No m'he trobat cap liada de moneix important que m'hagi afectat. No, crec que suposo que fa molt poc temps. Porta 7 mesos. Sí, i no he tingut temps a que ningú... Ai, estima. És veritat que la gent... Suposo que també... Bueno, no ho sé, eh? Això ho dic ara. Suposo que tampoc, com vaig molt de cara, no tinc cap... Ningú que m'hagi de tindre algun odi o algun d'això. Sí que és veritat, mira, una cosa que m'ho va passar molt malament, que em vaig enfadar molt, crec que va ser la meva primera enfadada de la botiga, sí. Però va ser de 5 minuts de posar els punts sobre la i. Vale. Bueno, un pedido que havia fet i no va arribar, i un client me l'estava reclamant. Clar, que el client, pues, no volgués enfadar en mi, clar. Perquè no havia portat el pedido. Però aquell pedido l'havia fet feia 2 setmanes, passa que el meu proveedor no el tenia quan li vaig demanar i em va prometre que la setmana següent ho tenia i no va portar. No va i... Però bueno. Va ser el baltràngol. No? Sí. No, això. I la pregunta que volia fer, algú de Tarragona o de Reus, si n'hi ha, si no passa res, amb qui faries un cafè però mai li has proposat?
algú del teu entorn professional, algú que diguis, dius, mira, aquesta persona, hòstia, mai ha sorgit, però, cony, he de fer un cafè. Ara parlant de dins del camp, si et dic la veritat, i ja em diràs, au, va, però... Sí. I ho tinc pendent, però no he fet lo pas, no he fet mai lo pas, perquè penso que... És que potser et veu i diu, hòstia, Gerard, va, anem a fer el cafè, saps? Ja, hòstia, doncs mira, saps que tinc moltes ganes de fer i ja em diràs, m'agradaria fer un cafè o un esmorzar, que dona més atenció en Jordà i Jové sentats a la taula i si algun dia podríem arribar a fer alguna cosa junts. Seria xulo. A més, sí, crec que, bueno, són referents, ja et dic, i crec que són gent que... Hòstia, igual sí que podríem fer alguna cosa xulo a Tarragona, eh? Des d'aquí reclamem una selfie en exclusiva etiquetada a Instagram el dia que feu l'esmorzar o barri. Molt fàcil. Ho suposo fàcil, sí. Una selfie es fa en un moment. A més, tu en saps, potser sí. La gent amb més edat li costa una mica, però tu ets molt hàbil amb temes d'Instagram. Genial. Escolta, doncs, anirem tancant i per això doncs, passem als crèdits, que és una part molt important de qualsevol programa. És el moment per posar-nos tendres, La musiqueta acompanya també. Bé, aquí per tancar, per començar a despedir-nos, he generat un espai on li puguis dir a aquelles persones que no els hi dius tot lo sovint que els hauries de dir o que no tens mai temps o trobes el moment, les gràcies per ser-hi, per ajudar-te, per aconsellar-te, per anar-te un cop de mà. Vinga. Treu algun nom. A veure, què trobes? A veure, sobretot la meva parella, la Georgina. Ella, al final, està al peu del canyó com jo, directament i indirectament. Vull dir, és una persona que està dia a dia en mi. Ella, la gosseta, que al final pareix que no, però també està allí, mos dona ànimos a tots. I sobre els sogres també m'ajuden molt. Tens aquí... Los suegrins, al final, estan dins a... Picant pedra. Sí. Molt bé. Però pots allargar la llista, si vols. No. No. I? Molt bé. Escolta, doncs, Gerard, moltíssimes gràcies per venir aquí a Ode Barri a explicar-nos el que fas, a conèixer una mica les intríngulis del teu negoci, de com has començat, de per què ho has fet. Agrair-te que hagis vingut i també esperem que, bueno, tornar-te a veure aviat. Recordem que el Gerard està a la plaça del Fòrum, sí. Està muntant events, en muntarà més, el podeu seguir a Instagram, veritat? Correcte. Que es podeu a Gerard. Podeu a Gerard. Tal qual. Un aplaudiment pel Gerard, molt fort. Tenim una munió de fans aquí que sí, estan aplaudint. Sí. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Això és Ode Barri. Tornarem molt aviat amb noves botigues del territori a explicar-vos què fan i com ho fan aquí al territori, els nostres botiguers. Moltíssimes gràcies i fins aviat.